Com ja deu saber, sóc en Roger Pattinson, l'actor. El famós actor. No sigui pas modest. L'ídol de l'americà, de les jovenetes, a Hollywood i arreu del món. I amb un futur prometedor com a actor xasperià. Ho sé fins i tot jo, que no sóc gaire aficionat al teatre. Et perdonarà, per tant, que no estigui enterat de la seva vida privada. La seva esposa era actriu, també? No, no. La Laura era escriptora. Novel·la? Teatre? Gastronomia. Escrivia llibres de gastronomia. Però no receptes de cuina, no. La història del roast beef que endrapava l'Enric VIII. La dieta del príncep Carles... Quina dieta fa? No, no la sé. Haurà de preguntar-li a la... No, ja no. No, esclar. Bé, ja compraré el llibre. Però ara tornem al nostre assumpte. La seva esposa es deia... Laura. Signava els seus llibres amb el nom de soltera. Laura Leonardi. Era d'origen italià. Quin és el nom de l'amant de la seva esposa? Inspector! Ah, és policia. Inspector què? Inspector res! Ofèn la memòria de la Laura en insinuar que tenia un amant. Si ella no en tenia, llavors és vostè qui té un amant. I per què la Laura i jo n'havíem de tenir un d'amant? I perquè s'havia de suïcidar una dona jove, bonica i era suposar rica. Els seus comentaris són mesquins. Seria mesquí suposar que la seva esposa no s'ha suïcidat? Què vol dir? Que de vegades sembla un suïcidi, el que en realitat és un assassinat. La Laura és morta a causa d'un tret al cap, disparat amb la seva pistola, que encara té a la mà. Sí, és veritat. Una Browning. Una pistola molt adient per una senyora. Senyor Pattinson, serà millor que m'expliqui què ha fet en trobar el cadàver de la seva esposa. Però primer de tot digui a quina hora ha arribat a casa. A les 6. D'on venia? De Londres. L'assaig s'ha acabat a les 5. On era l'assaig? En el teatre. Estrenem en el New Ambassadors a finals de mes. Vostè deu saber on és el New Ambassadors? Just al costat del St. Martin's, on fan la ratera. Li agraden les comèdies policíaques? Descobreixo l'assassí de seguida. En el teatre i a la vida real. El felicito, doncs.